Hola, avui cuinarem un saltat de calamars i de mongetes. Els ingredients que farem servir per 4 persones són 400 grams de calamar, 400 grams de mongeta cuita, un raig de vi blanc, 4 grans d'all, oli d'oliva, pebre vermell dolç, julivert picat i sal. Tallem els calamars a rodanxes i ho reservem. És més fàcil de tallar si encara està una mica congelat. Ara pelem els alls i els tallem a làmines. Encenem el foc, daurem els alls, posem unes 4 cullerades d'oli per daurar els alls. Abans que els alls estiguin massa torrats, pugem al foc i afegim els calamars que un cop descongelats els hem escorregut. Saltem. Afegim una culleradeta de pebre vermell. Removem. En mig minut, perquè si no es crema el pebre. I a continuació afegim un raig de vi blanc. Deixem que evapori. Ara afegim les mongetes cuites i ho farem amb el mateix líquid de conservació. I a qui li agrada escórrer-lo, però realment és simplement el midó que ha deixat anar la mongeta barrejat amb l'aigua i la sal. Rectifiquem de sal i afegim el julivert picat. Emplatem la ració i decorem amb una mica de julivert picat per sobre. Aquest és un perfecte segon plat amb proteïna vegetal i proteïna animal i completaríem l'àpat amb una amanida verda de primer. Que vagi de gust, bon profit!